Al gener de 1968, el somni de Masella es va fer realitat amb la inauguració dels primers remuntadors. Fins llavors, les mines de manganès i les pastures havien estat les úniques activitats en aquesta banda de la muntanya de la Tosa. Però l'Ajuntament d'Alp, amb l'empenta de l'alcalde Salvador Pous i del tinent d'alcalde Enric Sirvent i amb la inversió d'alguns socis com Josep Maria Bosch i Aymeric, van impulsar el projecte de Masella. Vam començar a animar, vam parlar jo personalment amb el senyor Bosch, va vindre, li va agradar, vam estar uns dies i va néixer la Masella. El més important, que en un moment d'això, potser va ser el Sirvent, l'Enric. L'Enric li va agradar molt la idea. Va ser una ànima de Masella, l'Enric. Jo crec que sí, que el vam endevinar, aquesta. Perquè té molt futur, Masella, encara. El nostre futur són els esquiadors. I els esquiadors el que volen neu i el que seguirem és amb la innovació tecnològica, constantment totes les innovacions de neu artificial que ens permet obrir abans, tancar després. L'evolució de l'estació ha sigut l'adaptació a totes les innovacions. Primer, el nostre objectiu era arribar a la Tossa, en 71. Després, quan la tecnologia de la neu artificial va començar fa més de 20 anys, el 94-95, vam iniciar amb la neu artificial, que cada any hem anat invertint. Portem 20 i pico anys, cada any rere any, invertint en neu artificial. I després altres novetats, els telecadires còmodes i ràpids, que són els desembragables, i per últim la innovació de l'esquí de nit. Ens hem adaptat a les noves tecnologies. Jo crec que per Alp i per la comarca l'esquí, Masella, és un motor de la nostra economia. Com a alcalde d'Alp és un plaer poder celebrar conjuntament aquests 50 anys de l'estació de Masella i esperar que això continuï i que podem anar celebrant més anys. Benvolguts amics de Masella, en primer lloc per molts anys. Heu aconseguit fer del Pirineu no només un espai d'oci de turisme, sinó un veritable eix econòmic, socioeconòmic, que a més desborda fronteres i que ha permès que territoris que potser antigament no tenien aquesta expectativa, avui clarament tinguin una expectativa de progrés, de treball, de creixement, de fer aportacions al que és una visió del conjunt del país des d'aquesta singularitat al nostre Pirineu. Per tant, amics, moltíssimes gràcies també i sobretot per molts anys. 50 anys en són uns quants i això fa que a Masella hi hagin esquiat avis, pares, fills i nets d'una mateixa família. És el cas de la Marisa Verástegui, que als seus 84 anys continua esquiant aquí com ho feia a la dècada dels 70. I ara ho fa amb els fills i amb els nets. Vam descobrir Masella de casualitat, perquè nosaltres vam esquiar a Font-romeu. Llavors vam trobar allà la collada, que l'havien tancat, perquè havia nevat moltíssim, i tirant vam arribar a Masella. I bueno, aquí ens vam quedar. Vam trobar que era preciós i bueno, ens va encantar. A mi el que m'agrada és que sigui un punt de trobada de la família, perquè van començar els avis, després els fills, llavors els nets, llavors aquí ens trobem amb els tiets, amb els cosins, i és un punt de trobada de tots i on fem una activitat que ens agrada, la natura, i és un punt de trobada familiar. Que guapo ets! Té res a veure. Hi havia un telecadira de pista de dos, un telecadira de dos, i llavors també hi havia una intermitja, que quan era la primavera i hi havia banca de neu, no tenies que arribar baix i agafaves la intermitja per anar a peu de torre. A mi el que m'encanta és la pregona, Isars, la davallada m'encanta. Quasi sempre la faig 2 vegades cada dia perquè, si està bé, és molt divertida. La muntanya és la mateixa, però als anys 70 veníem a esquiar o esquiàvem quan nevava. Ara esquiem de novembre a maig. Als anys 70, per pujar del Pla de Masella a la Tossa, tardàvem uns 40-45 minuts. Ara tardem aproximadament, podem tardar fins a uns 10 minuts per pujar. Abans, als anys 70, baixàvem per les vores, ara baixem amb unes pistes que semblen preparades per la Copa del Món. És com estar a casa, és sentir-nos a casa. Masella ha evolucionat d'una manera increïble, increïble. Jo la recordo fa uns 40 anys i no té res a veure. Vinc molt a Masella, mira, per 3 raons. La primera és per la seva orientació. Després són els arbres. Els arbres, des del cap del bosc fins a baix, et tapen, et cobreixen, no? I després Cap Masella està al costat de casa meva. I jo visc a Martorell, visc a 20 quilòmetres de Barcelona.
però agafo la carretera, amb 1 hora i quart em planto al pàrquing. Des del seu naixement fins ara, Masella ha canviat absolutament. L'han fet gran les innovacions tecnològiques, els remuntadors desembragables, la neu produïda, les trepitjaneus. L'han fet gran els seus treballadors i l'equip directiu que ho ha liderat tot. Però si algú ha fet gran Masella al llarg dels seus 50 anys d'història, aquests han estat els milions d'esquiadors i esquiadores que han passat per aquí. A tots vosaltres, amigues i amics, moltes gràcies i moltes felicitats. Moltes felicitats, Masella, per aquests 50 anys d'esquí i res, per molts anys més. Felicitats, Masella! Felicitats, Masella, per aquests 50 anys. Felicidades, Masella, por este 50 aniversario aquí Macaco de Monkey Man. Joyeux anniversaire, Masella! Moltes felicitats, Masella, per aquests fantàstics 50 anys d'esquí i neu. Felicitats, Masella! Més de 50 anys esquiant aquestes fantàstiques pistes. Felicitats! Felicitats a Masella pels 50 anys. Des del camp, felicitats, Masella! Félicitations à Masella pour vos 50 ans. Je vous souhaite un joyeux anniversaire. Felicitats, Masella! Felicitats, Masella, aquest any en faré 5. Felicitats, Masella! Ara Masella celebra 50 anys. Són 50 anys d'èxits. Per això us volem felicitar. Felicitats, Masella! I per molts anys més! Felicitats, Masella!